Hola, què tal? Els donem la benvinguda a l'espai L'Entrevista a Canal T. Una entrevista que avui ens ha de servir per parlar d'una proposta escènica que ben aviat s'estrenarà, i és que este dissabte, a partir de les 8 del vespre, s'estrena La Gàbia a la Unió Filarmònica d'Amposta. Es tracta de la nova peça escènica de noves dramatúrgies produïda per la companyia d'arts escèniques Sinergia i dirigida per Valer Gisbert. I per tal de parlar-ne, ens acompanyen avui els platós de Canal T, Clàudia Amela, qui donem la benvinguda. Clàudia, benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies. I Aida Mayor, les dos són membres de la companyia Sinergia. Aida, benvinguda, moltes gràcies. Gràcies. Dèiem que s'estrena este dissabte a la Unió Filarmònica d'Amposta, a les 8, este nou espectacle, La Gàbia. Aida, què és La Gàbia? La Gàbia és una obra de teatre, tal com has dit, de noves dramatúrgies, que està dividida en quatre parts. Parla una mica sobre les etapes vitals de la vida d'una persona. És també la primera obra que vam començar a crear quan vam crear la companyia i que per unes altres qüestions se van quedar endarrerida. I bé, La Gàbia és un projecte al qual hi hem posat tot el carinyo nostre que tenim, no? Els altres projectes també, però La Gàbia, al ser el primer, és molt especial per a nosaltres. I al final és això, és una obra de teatre, de noves dramatúrgies, que està produïda per Sinergia i a la qual han participat bastants professionals d'aquí, de les Terres de l'Ebre, del sector artístic i cultural. Dies que és la primera, tot i que després en parlarem, hi ha hagut tres propostes anteriors. Però, Clàudia, quan dieu que és una peça escènica de noves dramatúrgies, què vol dir això? A què ens referim? Sí. Pues, mira, clar, nosaltres diem, al final és una obra de text, ¿vale? Però no ho tenim plantejat com a que passa un conflicte, no? Com un plantejament, nus desenllaç com quotidià, que li passin coses a un personatge, no? I s'han de resoldre. Sinó que les noves dramatúrgies, per això ho parlem així, perquè és com difícil d'explicar, nosaltres al final, quan estàvem creant el guió, bueno, passen coses, perquè han de passar coses, si no veia avorriment, evidentment, però són de manera més interna, no? Que cau més el pes en la interpretació com a tal. Llavors, bueno, sí. Ho expliquem així, perquè... Sí, vam explorar també, al final, en les noves dramatúrgies, perdó, explores nous llenguatges, noves maneres de comunicar el missatge a l'espectador, noves maneres també de relacionar-te amb l'espectador i amb l'escenografia, en este cas. Correcte. Llavors, és una mica... Sí que és text, el que passa que està explicat d'una altra manera que no és tan convencional. Comentaves que està dividida una mica en quatre etapes del procés vital d'una persona, són quatre etapes de la vida, però, clar, la vida té moltes etapes i, per tant, segurament que cadascú de nosaltres es podia dividir en diferents maneres. No tothom tenim les mateixes etapes. Sí. Quin és l'inconvenient a l'hora d'escollir una etapa o una altra, per exemple? Nosaltres vam escollir aquestes quatre etapes com a edat. No? Sí, les més genèriques. La infància, l'adolescència, l'edat adulta i la vellesa. El que passa que llavors, clar, ens trobàvem en que hi havia dues etapes que nosaltres encara no hem viscut, per tenim 26 anys. Llavors ens trobàvem una mica en això, no? Què fem? El que vam decidir va ser que a cada etapa agafaríem punts, objectius, passos que hauríem de xafar sí o sí, fent una investigació, no? Les dues etapes, que és la infància i l'adolescència, que sí que les han viscut, l'edat adulta estem en ello, aquestes sí que les han viscut, per tant sí que podem anar perfilant, des de la nostra experiència, els punts pels quals haurà de passar els personatges. I les altres dues etapes, que són les que no han viscut, llavors han fet una recerca, no? Hem estat investigant, parlant amb persones del nostre voltant, buscant informació... Sí, al final també una miqueta en el que nosaltres creiem, claro. No? Que també al final... Llavors la història s'explica des del que creiem que és aquesta etapa, no? Més que de la nostra experiència, perquè no és possible. Sí, que no, evidentment, encara claro. No ho ha arribat. No obstant, he llegit que l'obra vol entaular un diàleg entre la zona de confort d'aquestes diverses etapes vitals i allò que a la vegada oprimeix. L'obra funciona com un engranatge proactiu, multidisciplinari i contemporani.
És a dir, anem una mica a pams, per a repassar tots aquests conceptes que he dit jo molt ràpidament als nostres espectadors, però ne vull repassar alguns. Diu, què és allò que marca la zona de confort però a la vegada oprimeix? No m'ha sabut cap exemple ara mateix. Un exemple en concret, vols? O que sortigui reflectit a la vostra representació. Podríem parlar d'això en concret, sí, un exemple? No? Sí, a veure, per exemple, parlàvem, no, de l'adolescència. Te fico l'exemple de l'adolescència, no? Per exemple, parlàvem, no, de quan tens l'oportunitat de fer alguna cosa, però per la teva edat no pots fer-la, no? Aquesta rebeldia, no? Que al final és allò que et fa ser tan lliure, però a la vegada t'oprimeix, no? Per exemple, este seria, ja et dic, és com molt genèric, perquè al final tampoc està com estipulat com a exemples concrets, no, ja està clar, com a tal. Podríem dir, per exemple, quan una persona ja està dins l'etapa de la bellesa, que potser voldria fer no sé què, però justament perquè està en aquesta etapa, exacte, no pot clar, fer. No? Correcte, parlàvem a la bellesa, sí, parlàvem de la solitud, no, també. Al final, comparem la gàbia, en, per exemple, en el que és una gàbia, pròpiament dit, no? El que t'oprimix, te retia allí, però a la vegada que te pot servir com un niu, no? Que te dona com aquest escalfor. Llavors, aquesta obra la van començar a crear abans del confinament. Justament va arribar el confinament i com que tot va prendre més sentit, no? Perquè al final estàvem tots i totes tancats a casa, que és el que et fa sentir còmode, no? Com, bueno, estar a casa, però que a la vegada tant mos va angoixar al final, no? De tant estar allí. Llavors, és una mica aquesta dualitat. Sí. No es tracta de fer spoiler, perquè evidentment el que ha de fer la gent és este dissabte a les 8 venir a la Unió Filarmònica a Amposta i, per tant, veure això que mos esteu explicant a pinzellades, sense fer spoiler, però sí que és veritat que dieu que l'obra funciona com un engranatge proactiu, per tant, si s'ha de ser proactiu, s'ha de ser proactiu amb el públic, entenc jo, i, per tant, inclús em sembla que la disposició del públic no és l'habitual, és una mica inusual, no? Sí. Hi ha una sorpresa. Hi ha una sorpresa, sí. Per tant, no es pot dir? Bueno, no. La gent pot comprar les entrades i haurà de seleccionar una butaca, això sí que serà... Sí. Però, bueno, pot ser que hi ha algun canvi no esperat. Sí, parlàvem que el públic ha de ser partícip. Nosaltres, de fet, quan treballem sempre, molt, bueno, tant en feminismes... Totes, versegem, sí, versegem també i encenalls. Sempre intentem que el públic... Bueno, no ho fem de manera pensada, tampoc, crec, però sempre ens acaba sortint. Ens agrada que el públic sigui partícip, no?, d'allò. I no és que farem sortir a ningú a l'escenari, no? No passarà això, però sí que intentem que el públic sigui... Que sigui, bueno, un espectador actiu, més que passiu, sí, no? Que estigui allà i que l'obra tingui sentit perquè aquest públic està allà vivint-ho, no? I que cada funció tingui com el seu context, no? Sí. Que lo fa el públic, al final. En total, parlem una mica de l'equip. Sou 11 professionals del sector artístic, que heu unit forces, no?, per a crear aquest espectacle, La Gàbia, 8 dels quals sou de les Terres de l'Ebre i, a més, diem que està tot dirigit per Valer Gisbert. Parlem-nos una mica de l'equip, Aida. Mira, és la primera vegada que comptem en un equip. Sempre hem estat, Clàudia i jo, fent-nos-ho tot, dirigint, interpretant, fent un guió. El que passa és que aquest projecte era bastant més ambiciós i se mos escapava. Llavors vam necessitar contactar aquestes persones que han fet possible tot això. Llavors, no sé, des d'aquí, supergràcies, perquè hagués estat impossible. I sí, som... Bueno, sí, los noms, no? Sí, sí. Nosaltres dos estem al guió i a la interpretació. Després està Valer Gisbert, està de director. Després tenim a Edu Arbona, que mos ha fet la direcció d'art. Tot el que podreu veure a l'escenari és cosa d'ell. Després també tenim a Enric Soria, com a dissenyador d'il·luminació i de so, a Anna Ros, com a dissenyadora de vestuari, que l'ha confeccionat Dresart, que és una empresa que està a Tarragona, me l'ha confeccionat Judit. I després també tenim al Joan Jordana, com a renderista. Després Gerard Cardona i Martí Damina. Foto i vídeo. Foto i vídeo. I Ramon, com a tècnic. Molt bé, aquest és l'equip que configura tot aquest projecte ambiciós, com dius, el de La Gàbia. Una pregunta, entre els objectius que teniu
com a companyia, com a sinergia, vaig veure que voleu donar veu a les dones, lluitar contra les desigualtats i provocar un gir al panorama cultural ebrenc. No sé si la Gàbia s'emmarca dins d'aquests objectius més generals. Sí, sí, totalment. De fet, no es pot fer massa spoiler, però hi ha un moment en què se dona testimonis a veus de les Terres de l'Ebre. Bueno, nosaltres sempre ho diem com a sinergia, no entenem sinergia fora de les Terres de l'Ebre. No és un projecte superterritorial que, bueno, sempre ho diem a totes les entrevistes que han fet, sempre diem el mateix, no? Si nosaltres marxem, qui quedarà? No? Al final sempre és com Barcelona, que està molt bé, però com descentralitzar la cultura, que al final és per lo que nosaltres apostem. I sí, totalment, al final la Gàbia és un projecte que jo crec que té molta territorialitat, no? Sí, sí, totalment. Sí, el que des d'aquí també pot ser, ens vam trobar molts d'entrebancs a l'hora de seleccionar l'equip, estem encantadíssimes de l'equip que tenim, però sí que ens hem trobat en que el sector, per exemple, tècnic està super masculinitzat i hi ha hagut molts entrebancs que des d'aquí animem també, no, a que la gent se quede, la gent faci coses aquí. Sabem de moltes dones que estan fora treballant dins d'aquest sector, sí. I aquí encara està resultant complicat, no? Però jo crec que de mica en mica sí que anem entre tots i totes els que ens hem quedat i estem coent cosetes culturals aquí a les terres. Jo crec que sí que estem aconseguint aquest objectiu entre tots i totes, no només nosaltres, no? Sinó que tots els professionals d'aquí de les terres. Ara estava escoltant-vos i estic pensant. Dones, joves, cultura, Terres de l'Ebre. I autònomes. I autònomes. És fàcil fer cultura per a dones joves a les Terres de l'Ebre? Fàcil... A veure, fàcil no és. No. Jo crec que al final tu t'has de... Nosaltres sempre diem el mateix. Hem tingut molta sort perquè ningú, cap de les dues ens esperàvem que sinergia en si anés tal com ha anat en 3 anys. No ens esperàvem dedicar-nos a això. I hem tingut molta sort en aquest aspecte, però a la vegada creiem que t'has de... Bueno, nosaltres al final ens passem 8 hores al dia, enviem correus, fem-nos les pesades, no? Que si notes de premsa, que si factures, que si pressupostos, no sé, ho fem absolutament tot. No? I llavors, bueno, sí que és veritat que... Hi ha molta feina que no es veu, no? Però sí. Està allí. I sí que és veritat que ens hem trobat que per la condició de ser dones joves ens hem trobat això que estem moltes vegades ho hem comentat, de dir això, si haguéssim sigut un home de 50 anys no ens hagués passat. A vegades ens passa, per exemple, a feminismes. Clar, nosaltres som nosaltres dos, ens ho fem tot nosaltres. Nosaltres som les que fem els contactes en programadors, en programadores, tècnics, tècniques, etc. No? Tothom sap que som nosaltres dos, quan fem les reunions, abans de l'actuació, tothom parla amb nosaltres, no hi ha una tercera persona. I quan ens presentem a l'actuació, el dia del bolo, nosaltres, a Feminismes, ve Òscar, que ens tira vídeo i ens ajuda a muntar i tot això. Se dirigeixen a ell, no? I és com... Som nosaltres. Sí, o per exemple, quan fem Versegem, en nosaltres ve un guitarra francès. També, moltes vegades. Van i li diuen, no, escolta, és que ens agradaria contractar-vos, però... I ell, no, és que són elles. Ja, però és igual, t'ho dic... No, no, jo no, són elles, no? Llavors sí que ens trobem en això, no? A banda d'aquest problema de gènere, per dir-ho així, problema vull dir pels que tenen sí, el problema. Sí, sí, sí. Suport institucional creieu que és suficient? Parlo en general, eh? Nosaltres... Ajuntaments que facin més programació... Clar. És a dir, que es vegi més el fet de fer obres o apostes com ara sou vosaltres d'una manera més quotidiana, no? Que no sigui un fet puntual o extraordinari. Clar. Nosaltres hem de dir que estem superagraïdes per tot el suport que hem rebut i és una realitat. És a dir, Sinergia no existiria sense tot aquest suport institucional i és així. Vull dir, al final nosaltres vivim a fer bolos, la majoria és per a ajuntaments. Però sí que és veritat que creiem que en aquest territori estava com tot una mica... col·lapsat, no? Més que col·lapsat, molt, molt estancat. No? Sí que és veritat que des dels darrers últims anys, jo crec que des de la pandèmia, que molta gent s'ha tornat a instal·lar aquí, hi ha un bullici. I jo crec que sí s'està apostant per aquest canvi.
Sí, sí. Jo crec que sí. M'agrada ser optimista al final, i... Sí, totalment. Jo crec que també al final a nivell institucional s'ha de fer, evidentment. Però bueno, al final la gent de cada dia també ha de fer alguna cosa, no?, perquè això canviï o evolucioni, perquè al final, per molt que a nivell institucional se faci alguna cosa, si la gent del poble, del carrer, no avança, no hi haurà cap canvi ni cap revolució. No? Sí, la veritat és que tinc al cap ara, no citaré, però diverses propostes que venen, bàsicament culturals, que venen des de l'àmbit de gent jove, de gent molt jove d'aquí del territori, que s'estan obrint camí. La setmana passada teníem aquí, o ahir vull dir, teníem aquí a la revista Solstici, per exemple, o altres propostes en periodisme, com pugui ser A Prop, o puguen ser altres propostes, que és veritat que veig que de mica en mica costa, però s'està començant a obrir camí gent jove i emprenedora com sou vosaltres mateixes, no? Teniu ja 3 anys de trajectòria, ara ho esteu explicant. Treballeu per establir un nou laboratori de creació cultural a l'entorn rural de les Terres de l'Ebre. Fins ara heu fet representacions que són, les heu anat citant, però les recordem, són Versegem, Encenalls i Feminismes. Feminismes amb parèntesi, no? Quina valoració feu de cadascun d'aquests espectacles? Cadascun té el seu. Per exemple, Feminismes és una obra performativa. Versegem és un recital de poesia musicada, en la possibilitat d'acompanyar-lo de maridatge de vins, i Encenatge és una obra de teatre de text interactiva. Llavors, cadascuna té el seu públic, cadascuna és diferent, i sí, fa 3 anys que vam començar en Feminismes, i la veritat que la trajectòria, vull dir, estem superorgulloses, no? Hem portat les obres per diversos festivals, en diversos projectes, col·laboracions, i la veritat que... No sé, no podem demanar quasi que res més, no? El fet de que ara estrenéssiu La Gàbia no vol dir que no poguéssiu ofertar o oferir aquests espectacles que ara estàvem comentant, perquè, per exemple, al Festipart d'este cap de setmana passat a Tortosa vau oferir un d'aquests espectacles. Vam fer Encenalls, sí. Sí, sí, les 3 obres, i ara juntament La Gàbia, estan en actiu. Així que, sí, intentem que no es perdin. Al final tampoc... Bueno, el teatre és una cosa única, efèmera, no del moment, però és evident que, a veure, hi ha molt de treball darrere, no volem que, per molt que ara tinguéssim La Gàbia, se perdi, no sé, Feminismes o Encenalls, no tindria sentit, perquè al final té molt més recorregut, no? En tot cas, si algun programador, algun tècnic de cultura dels ajuntaments de les Terres de l'Ebre ens està veient, que sàpiguen que la companyia Sinergia oferta encara aquestes produccions, tant Feminismes com Encenalls, com Versegem, com a partir d'ara també La Gàbia, que insistim s'estrenarà aquest dissabte a l'auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta. Una altra de les propostes que feu des de Sinergia són els tallers. Per exemple, hi ha propostes com ara un taller de teatre musical, un taller d'intel·ligència emocional, un taller d'arts escèniques, o també el taller Revolucionem el gènere, que és un taller de coeducació, no? Correcte. Quina és l'acollida que tenen aquests tallers? Doncs la veritat que molt, molt bona, estem molt contentes. Normalment, últimament, estem fent molt lo de coeducació, molt contracte, molt, i estem superagraïdes perquè creiem una cosa supernecessària, perquè al final nosaltres treballem des del teatre, els 4 tallers, que és a lo que nosaltres ens dediquem, però sí que l'incloem, tal com dius, certes temàtiques. I, per exemple, la de Revolucionem el gènere, creiem que funciona molt bé, sobretot ho fem molt per a escoles, per a instituts, per a àmbits més educatius, diguéssim, i ho creiem molt necessari perquè, segons a quins espais vas, hi ha mancança. Hi ha molta mancança. Nosaltres sempre fem com una primera explicació, diguéssim, més teòrica, i després fem la part pràctica. A partir del teatre veiem tots els, diguéssim, coneixements, no?, posats a pràctica mitjançant el joc, que en aquest cas és el teatre. I la veritat que molt bé, estem contentes perquè, bueno, sí, normalment sempre ens diuen gràcies perquè hi ha alguna cosa que ha anat bé, no? I això, bueno, és d'agrair. Sí, estem contentes també perquè creiem que el teatre hauria d'estar molt més present a l'educació, ja des de ben petits i petites. Llavors, creiem que és, bueno, és molt d'agrair poder anar introduint-nos dins el món de l'educació, no nosaltres, sinó el teatre en general, que al final sempre s'ha quedat, no?, una mica. Feu propostes, ara ho estàveu comentant, ho estava dient Clàudia,
propostes de tallers de teatre a centres educatius, eh? Parlaves tant de secundària com de primària, per dir-ho d'alguna manera. Com se treballen les arts escèniques en gent tan jove? En els petits i petites és molt fàcil perquè nosaltres anem a jugar en ells i elles. Llavors, ells ja saben jugar, no ho han perdut, això és el seu dia a dia i s'atreveixen, no tenen vergonya. Els adolescents és un públic que costa més. Costa més, però una volta ja els hi has agarrat la confiança i veuen que és un entorn segur, sense prejudicis, llavors també te donen moltíssim. Es tiren moltíssim i clar, els hi pots exigir un nivell més elevat. Llavors és una mica este contrapunt. Us agrada treballar en, sí, en crios, en aquest cas? Sí. Són agraïts. Sí. Són molt agraïts. Sí, sí, a més, sí. Són esponges de seguida. Sí. Aprenen, eh? Capten sí, de seguida. Sí, a més, no sé, a mi me porten dibuixos i em fa il·lusió. Claro. No, és com... Ara estàveu fent tallers a Roquetes, me sembla, o els havíeu fet fa? Sí, a Roquetes vam fer... N'han fet esta setmana del 25N, bueno, no va ser la setmana del 25N, no, però entorn al 25N, vam estar fent, crec que eren uns 15 tallers, aproximadament. Entre diverses escoles. Ah, vale, dic a Roquetes. Sí, no, a Roquetes ne van fer 6. 5 al col·le de Roquetes i un al col·le de la Raval de Crist. I conceptes com, per exemple, els que vosaltres defenseu com a companyia i com a dones, en aquest cas, aspectes més d'igualtat, no?, i de transversalitat en tot, no?, en els jocs, en les feines. Quan veieu els xiquets i xiquetes més menuts, penseu que se pot treballar en ells o... Sí. I com és, en tot cas, que a mesura que es van fent grans, això acaba difuminant-se o perdent-se? És, nosaltres sempre diem el mateix, sobretot perquè ens donem compte d'una cosa, i és que quan anem a primària, bueno, és com que estan com super... Se n'enteren molt de... No has d'indagar massa per entrar al tema, no? Entren de seguida. Sí, infantil i primària. Sí, infantil i primària, de primer a sisè, sí, i infantil, vaja. I quan arribes a l'ESO, jo no sé què passa allà. Se desdibuixa el missatge, no? Desdibuixa, dius, com és possible? Si este xiquet o xiqueta fa 2 anys o fa 1 any o fa el que sigues, estava fent la primària i tenia, diguéssim, tots aquests coneixements ben assolits. Què ha passat? Jo no sé si són els referents, no sé. Sí, també, a veure, és veritat que, clar, doncs, per la pròpia adolescència doncs, tot canvia, no? L'etapa vital, justament, no? Va canviant. I és veritat que quan ets més adolescent doncs ets més rebel, no? I com que passes més del que et diuen, això és veritat. Però sí que es desdibuixa tot, no sabem manté... Sí, però hi ha certs tics, no?, que no acaben d'acabar, no? No acaben de finalitzar, i que ens hauríem de preocupar tots plegats com a societat, perquè veiem continuament casos que tots tenim al cap i que no acaben d'acabar-se, no? Segurament que alguna cosa no estem fent bé com a societat, parlo en aquest cas. Totalment. Sí, sí. Una última pregunta, ens queden 3 minuts d'entrevista. Voldria una mica, tornant als orígens, no? Me comenteu que fa 3 anys que vau decidir engegar aquest camí, aquesta aventura, per dir-ho d'alguna manera. Però justament la pregunta és aquesta. Què fa que dos noies de 22, 23 anys diguin vaig a dedicar-me al teatre? Perquè també convindeu en mi que no és l'habitual. No. Jo... Bé, en primer lloc, jo crec que tant Clàudia com jo, ara parlo en nom teu, però jo crec que sí, hem tingut recolzament des de casa, que això és superimportant. Llavors, sense este recolzament, no, les nostres famílies són els nostres fans números 1, estan allí sempre a quasi tots els bolos, que a vegades us diem, no cal, ja ho sabeu. Ja l'heu vist, este. Exacte. Però... Este jo crec que és el factor més important, tenir recolzament des de casa per a començar els teus estudis, no? Totalment. Després, no va ser res premeditat, sinó que Clàudia va tornar a l'Argentina, vam quedar un dia, vam fer un sopar, i vam dir, ai, doncs podríem fer alguna cosa de teatre, no? Però no va ser res premeditat, de ara deixarem la feina nostra i ens dedicarem a això, no? Sinó que jo ja havia acabat d'estudiar interpretació i ella també, i estava encara estudiant... Per tant, els vostres estudis ja venien d'aquí, eh? Sí. Jo encara vaig acabar interpretació i em vaig ficar a estudiar comunicació i indústries culturals. I mentre jo estava acabant la carrera ja treballava i vam dir, va, doncs com que... Engeguem alguna cosa, no? I va ser tot molt rodat. Va venir el Covid, això sí, no es va parar a mi tant. Però després d'aquí ja va ser... Una cosa va engegar en l'altra i està aquí. Alguna cosa fet jo? Sí, és que vindria a ser això, no té més misteri.
Sí, clar, jo vaig començar a estudiar teatre, no sé dir-te el per què, quan estudiar. Jo cantava, anava a fer, tocava el piano, feia música, me'n recordo un dia de dir, ai, pues m'agradaria fer teatre, però sense... I pues, vaig acabar fent el batxillerat escènic, que d'aquí mos coneixem, i ja d'una cosa a l'altra, i me va agradar, i, però ja està. D'una cosa a l'altra ja portem 3 anys, i 3 anys que han servit, entre altres coses, per a impulsar els teus tallers, per a la gent més jove de casa nostra, i també per a crear 4 espectacles escènics, 4 espectacles teatrals, en algun cas també una mica transgressors, perquè no dir-ho, que són aquests que anomenàvem, aquest és La Gàbia, que s'estrena dissabte, però també Sinergies, també Feminismes i també Versegem i Encenalls. Per tant, una trajectòria prometedora, una trajectòria que esperem que sigui molt llarga i que continuï produint espectacles com aquests que ens esteu oferint. Gràcies. A les dues, molta sort i molts d'encerts. Gràcies. Moltes gràcies. Merci. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí a Canal T. Fins ara.